Hola, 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 benvingudes i benvinguts a una nova review de Drag Race Espanya de Drag més enllà de RuPaul. Ei, xiquis, què tal? Com esteu? Ja hem passat l'equador d'esta temporada amb este capítol dedicat a la triple passarel·la, aquest vol amb dos outfits portats de casa i aquest temut i tan exigent repte de costura, aquest repte que tant de temor tenen les reines. I per este motiu, per el repte tan exigent, hem portat a esta review a una artista també molt exigent en el seu treball perquè, a banda de ser drag queen, també es dedica a la fotografia i atentes perquè també està ara dins del món del podcast. Així és que per a parlar i per a comentar este capítol hem convidat a ella, a la gran artista Albi. Què tal, reina? Com estàs? Oli! Hola, Vicent, moltes gràcies per convidar-me. La veritat és que tenia ja moltes ganes d'anar més enllà del RuPaul. Ara ja sí que puc dir que sóc una travesti de veritat quan he estat en este programa podcast. I estava pensant abans que curiós que m'hagin invitat al vol, perquè una de les coses en les que més es fiquen en mi, les meues companyes, és que sempre tinc que canviar-me 2 o 3 vegades de roba en cada show, així que mira, em ve perfectament, com un guant. Doncs serà casualitat o no, però així estàs. Casualitat. Jo sí que de veres que he de dir que en este capítol vaig a deixar-te parlar tot el que vulguis, perquè jo de moda soc més bàsica que la taula de l'1. O sigui, jo de moda és molts colors bàsics, no me posen moltes coses de moda, valga la redundància. Si és que tu parla el que vulguis, jo comentaré els looks que més m'han agradat o els que més m'han agradat, però poc podré introduir-me a parlar molt més d'això. Però abans de començar a comentar el capítol, voldria recordar a totes les persones que veuen aquestes reviews que si vos agraden ja sabeu el que heu de fer, i és que heu de seguir a este canal, el canal de Drag. També podeu donar like, podeu comentar, també podeu anar a les xarxes i ens trobareu tant en Instagram com en Facebook com en Twitter, tant a este podcast com a la nostra artista, que com ja he dit ha entrat ara també dins del món este del podcast amb eixe para gustos los colores, que vos recomane 100% que aneu a escoltar-lo, perquè si ella és la fotògrafa dels colors, ahí en este podcast va comentar cada un dels colors del arc de Sant Martí, que mira que n'hi ha i segur que ella s'endinsa en tot este món. Així és que, dites ja aquestes coses de les xarxes i tot això, comencem a comentar el capítol, un capítol que ha començat amb una entrada que, per favor, jo ja no puc més. Jo ho lamento molt, però ja aquestes entrades tan teatralitzades jo no puc més, ho lamento molt. Jo sé que això ja està gravat, però per favor, per a la tercera temporada, producció, no us deixeu entrar d'aquesta manera, que ja... És que jo no sé, a tu què t'ha paregut l'entrada d'esta setmana? Bueno, les coses estas que estan fent de... que era de Hocus Pocus, era esta setmana. Exacte, sí, no sé, és que... No sé, em pareix graciós, a mi em pareix com que estan creatives, no? I com que, bueno, ens diferencia prou, jo crec que de la producció estadounidenca o de UK, no sé, a mi m'agrada, em fa gràcia i preferís que estiguen coses així que com lo de l'equipo antifeas i tot això. Ja, bueno, això sí que és de veres, fer referència també a coses culturals, coses pop, pues vale, però és que ja no puc, jo ja ho lamento, però... A tu no t'ha agradat? A mi no, no, jo ho lamento, però no. Que purista. En fi, no és purista, simplement que me fa, és que no sé, i damunt l'edició, no sé, no m'agrada. Bueno, en fi, són opinions, són opinions, en fi. Una altra cosa que també volia comentar i també en relació a un comentari que ens han deixat en l'anterior vídeo, i és de veres que s'està tildant molt a Diamante de ser una reina del shade, i jo crec que no
no és una reina tan fosca que va a saco a per les reines, ni molt menys. De fet, en este capítol, ella ho diu, ella és que ahí està per a competir. Jo crec que és un concurs i que tu entres per a guanyar. Si entres per a passar-t'ho bé, perfecte, però entres per a guanyar. I sí, ha tirat a l'anterior reina. Ella ha d'estar de celebració, crec jo. Dona, pot estar un poc trista i tal, però ella s'ha quedat. Total. No ho sé. Sí, a veure, jo pense, el que jo veig és que Diamante clarament sap que està en un reality i està generant contingut, perquè he vist la review que vas fer del capítol anterior i crec que comentàveu que fer a RuPaul, que bueno, que claro, que eixa decisió, i jo crec que és una decisió que clarament va tindre una seguida i que la gent va a continuar parlant d'ella i digueu, és que Trixie Mattel, aquella imitació que va fer desastrosa, bueno, serà desastrosa, no? Però que hablen mal, però que hablen, no? Llavors jo pense que Diamante està playing the game i bueno, està fent lo que siga per tindre ese airtime i ser relevant. Que ja no va poder continuar, més que res perquè, spoiler, estem en els últims capítols de la review estem donant spoiler només entrar, però és de veres, jo crec que si esteu bé en la review sabeu que se n'ha anat. Claro. Però bé, sí, ja se n'ha anat en este capítol Diamante, però ja deixem de costat tots estos temes un poc més del capítol i parlarem de veres de la passarel·la, i la passarel·la triple que tractava de mostrar 3 looks distints, un del segle X, un del segle XX i un confeccionat amb tota la merda que li donen sempre del futurible segle 30. En primer lloc ha sigut Saron, que ha intentat, bueno, no ho ha aconseguit, fer 3 looks sobre el mateix tema, no? Sobre la riquesa, sobre el poder adquisitiu, sobre els diners, i en aquest primer look de reina plena de collars representava una reina del segle X. El segon look del segle XX amb una jaqueta, un abric d'euros que es llevava i portava com una... Era un mono, no? Un body també ple d'euros. Sí. I un tercer que per a mi ha sigut el millor dels 3, una espècie de vestit de cartó ressec amb una mitja torereta daurada i amb un lingot d'or. A mi, jo què vols que te diga, per a mi dels 3 ha sigut el millor. Jo no sé tu. O sigui... No, comenta. Jo ja ho he dit, jo no tinc criteri de moda, però a mi m'ha agradat. Comencem ja, no? O sigui, a saco. Sí. A veure, o sigui, anem a comentar-los així per persona. Exacte. Vale. Sí, els tres seguits, sí. Vale, pues, Saron... no puc. O sigui, jo sé que ella és... la queen, no? Com que ho està fent superbé. A mi em recorda moltíssim la trajectòria a la de Carmen Farala, no? Perquè és com que tot el rato bé, tot el rato safe, tot el rato saps que ella, com a mínim, va a complir amb el que se l'ha demanat i tal. Però jo no puc més, o sigui, disfressa ja, stop. Stop, disfressa, stop, bodys color carne, stop, maquillaje de color verde. No más. Entonces, el primer look, el de reina, em va passar un poquet com em va passar amb el de... Crec que era el del Gaudí, del trencadís que portava. Era com que la història de color, what's happening? I tu saps que per mi això és superimportant i és com que massa colors, o sigui, pots ficar-te colors, tal, però i el vestit este de reina era com que i blau, i roig, i la perruca, i el maquillatge groc, i no sé, o sigui, el primero per mi no, o sigui, i després
fer un review és com que, vale, pues si vas a fer un review, pues que el review siga la hòstia, no? Però un body color can amb les pedres i les joies pegades no puc, o sigui, si fora la fashion photo review, pa mi seria un boot total, o sigui, després el de Money, no? El que va amb els bitllets, més o menys lo mateix, o sigui, és una altra cosa de dus una bata, dus una cosa que tapa i després te ho lleves i dus una altra vegada un body de coses pegades. Stop it. O sigui, clar, és que tu penses, pues són dos looks que se'ls han pogut preparar a casa i lluïen pa mi pues looks fets en el taller allí, saps? Sí que me va agradar coses positives de la història, no? Com que fora pues, lo dels diners, no? I el segon en concret, el del Money, va parèixer prou camp, i això és guai, no? I l'acting, lo de menjar-se el bitllet i tot això. Després, el de cartó, pues, vale, xica, pues, has fet el que has pogut amb el temps que tenies, li has donat una estructura guai. No acaba de creure'm la storyline, la veritat. ¿Sabes? Lo de que después el cartón representa la pobreza y no sé cuánto. Es como que, chica, un spray dorado a ese color cartón y haguera quedat divino. Juegos del hambre. Jo pensava que anava per ahí la cosa. Però bueno, safe, pues safe. Evidentment, tinc que dir, i lo siento, però és que este capítol no m'ha paregut que cap d'elles ha sigut la bomba. O sigui, n'hi ha hagut alguns moments més xulos que uns altres, però no n'hi havia ninguna que digueres buah, esta... Així que, bueno, pues entenc la decisió de que Shagon estiga safe. Exacte, jo estic un poc igual, perquè tampoc veia ninguna que destacara massa, i és com que bé, va estar bé, és de veres que pense també igual que tu sobre els looks de Shagon, que els dos primers, sobretot el segon, me pareixia prou de fet allí, saps? Pensava, haguera pensat que estava ixe fet allí i el tercer fet a casa, perquè el tercer, a mi personalment sí que em va agradar un poc la composició, l'estètica, la temàtica, però els dos primers no se me paregueren, doncs això. I el tema del reveal, ja ho he dit jo moltes vegades en els capítols, basta ja de reveals, sobretot per a no mostrar alguna cosa més. Crec jo, jo crec que un reveal és més potent quan la segona part és molt més potent encara que la primera, no sé, jo... Sí, és la meva opinió. O que no la esperes, no? Que dius... pues de repente, no? Perquè Marina va fer un reveal molt guai que passava d'una cosa curta a una cosa llarga, no? Però si tu ja ixes amb una capa i és que es veu un poc que dus algo de baix, pues ja estàs esperant a veure quan se va llevar la capa, per veure el que du baix. Però bueno, per cert, que no hem dit res, Choriza May que estava allí, perdona. Sí, ara ho comentaré, quan acabem de passar a totes, vale. Acabem de parlar de totes, parlarem de Choriza. Parlem de Choriza. Moments icònics i també una referència de Suprem a Choriza amb aquestes arracades meravellosa, però ara quan acabem de parlar de totes ja parlarem de la nostra Choriza, perquè la següent artista, Estrella, que ens ha presentat també una història de... Militar, de l'Armada. Exacte. Amb un primer look de mercenari, bé, bueno, resultón, jo diria que resultón. Un segon que a mi sí que em va agradar un poc més, sobretot per la història, que era... mariconizar, no sé si diu aquesta paraula, Franco o un dictador, perquè a mi me pareixia més Hitler que Franco, però en fi, al final són els mateixos gossos amb diferents collars, no? Ja. Són dictadors. Per què ho dius? Per la peluca lila? No sé, me donava la sensació de Hitler, però bueno, en fi, al cap i a la fi un dictador que
amb un xicotet reveal, no? Perquè es lleva la jaqueta i apareix amb mamellotes, Sí. més sexualitzada, i amb el cul a l'aire, amb una manotada. I el tercer, fet allí, que sí que era una espècie de militar futurista que, en fi, la pobra, doncs, se li ha quedat un poc a mitges. Sí. A veure, el que té Estrella, que és molt guai, és que ella té molta personalitat, entonces ella, pues, com que ho ven molt bé, saps? Que per un poc també portar això a lo de Segon, pues, Segon el que passa és que, i jo m'identifique prou en Segon perquè jo sóc una tia prou que em prenc les meues coses prou sèries, entonces com que ella és tan sèria i tan correcta que a vegades pues, falta lo que té Estrella d'eixe carisma de xica, pues l'has fet a un circo, pues no passa res, tu pa'lante i ho ven i es riu i com que t'invita un poc a la fantasia. El primer look estava prou guai, o sigui, crec que estava ben pensat, lo del caballero templario i sina com l'espasa i tal. La línia de color una altra vegada que ella portava així era la peluca de color lila, que bueno, pues dius, vale, és drag, no sé jo, una peluca de color lila en el segle X, o pues sí, no sé, com que a mi em treia un poc del look en si, no? Perquè sí que m'agradava que la bata pues, estava un poquet desgastada i que es veia que era una cosa com antiga. Després el segon sí que lo mateix, pense que un reveal té que ser per revelar algo important, doncs jo crec que hauria estat molt més guai dedicar més temps a que ese mono verd militar fora superguai i tal vegada només el reveal del culet i tal, bé. Jo no tenia la necessitat de que es traguera la jaqueta, però bueno, i ja l'últim de tots que pareix, per mi pareixia Lady Gaga en l'Stupid Love, amb la pegatina i tot això, pareixia una d'estes del vídeo. És que no n'hi havia per a on agarrar-ho, perquè la idea era molt guai, no? Ben executar, hauria estat molt guai, però és que ell estava ample, no tenia gens de forma, així que, bueno, per mi normal, bueno, podem fer spoiler, no? Pues, per mi totalment normal que anara al bottom. La següent ha sigut la nostra benvolguda Benedita, que ha presentat 3 looks sense cap història, sense cap línia d'història, sense cap storyline, o sigui, vull dir, 3 looks distints. El primer, una cosa pareguda al descobriment de l'espai, no? Era com una lluna que també portava una jaqueta que s'obria i estava plena d'estrelles i d'esquenes apareixia la cara de la lluna, que si no recorde malament és la de Méliès, no, o m'ho estic inventant. Potser m'ho estic inventant, no ho sé. El segon look dedicat al segle XX anava de Carmen Polo, de la dona de Franco, amb ixos collars, amb una pinta, amb una mantilla, bé, un poc així, que també ho ha teatralitzat tot, no? Amb ixos collars, que posava darrere Franco ha muerto, o també, no sé, m'ho estic inventant jo tot avui? No, està bé, vale. Està bé. I t'ho ha mostrat, t'ho ha presentat en la passarel·la també amb un poc de teatret, i bé, li ha quedat bé. I el tercer look fet allí era molt reciclat, no eren molt plàstics, cartons, però amb una estètica molt benedita. No sé tu què penses. Vale, pues de Benedita, clar, és una d'aquestes persones que esperes com molt d'ella, no? I jo crec que també, no sé si això seria correcte dir que és culpa seva, no? Però per l'storyline de l'episodi, pues com que sí que pensava, no? que en el disseny, no? Que anava a fer algo com molt guai, no? Perquè estaven com molt fent ahí força amb lo de que era una dissenyadora i tal. En general, Benedita, pues crec que el primer look estava molt correcte, realment era un look super bonico, el reveal correcte, les estrelles dins estaven molt guai. Sí que és veritat que a lo millor pues, no penses segle X només el veus, no? Penses pues, és un look que està molt guai, un fashion look, però no necessàriament penses en una cosa tan antiga.
però després amb l'explicació pues ella ho va defendre. I després el segon look, que també pues, és el que no havia dit abans d'Estrella, és molt guai que estiguen fent aquest tipus de coses, de reclamar aquestes figures que han sigut horroroses per al col·lectiu i no pues, fer gràcia, fer mofa, reapropiar-les, no? I portar-les, igual que Ariel va portar el futbol, pues este és portar al franquisme i als fascistes i fer una crítica i una sàtira a través del drag. Això és super aplaudible. En quant al look, crec que era un look molt senzill, que estava molt ben construït. Pense que no me l'he acabat de creure per l'acting d'ella. I em feia la sensació de que estava tot el rato volent que se le veiera lo de Franco ha muerto i estava com nerviosa i manejant la mantilla massa i la veia com un poquet com d'Starify i ara les perles i tal. També, no sé, potser és que una altra que també és prou sèria i prou comedida i prou controladora de la seva imatge estiga soltant-se a poc, no? I hagi tingut ahí una cosa més camp, però sí que és veritat que per a una cosa tan senzilla que era m'haguera agradat una runway tal vegada una miqueta més pausada i amb un reveal un poquet més uau, no? Que ja estar manejant-se tant que sabíem que n'hi havia algo que volia ensenyar-nos ahí darrere. I després el de disseny, pues lo mateix, correcte, no em pareix res icònic que es recordarà per sempre en els episodis de Drag Race, com el tratge que es va fer Benedicta superguai, però bé, ho va salvar, correcte. Estic totalment d'acord. Sí que és de veres que ja ho he dit al principi del capítol, ho vaig a dir moltes vegades en la review d'avui. Jo no sóc entès de moda, però és de veres que el tercer look a mi bé, correcte, però no sé, no sabria què dir, la veritat és que no sabria què dir. I una altra cosa, he estat buscant, no és la lluna d'eixa pel·lícula mítica en blanc i negre de Méliès, o sigui, és una lluna, és una cara d'una lluna, o sigui, són dos ulls i una boca en una lluna, no té res. Saps qui era? Era Choriza May, en el seu Toro i la Luna. Estava fent una referència a Choriza May i no ho sabíem. Pot ser si era el Toro i la Luna d'eixa actuació de Choriza, estaria molt bé. La següent a actuar, la següent a presentar els seus looks, ha sigut Diamante. Vale. Que jo estime molt a Diamante, m'agrada molt, crec que ha anat a la competència, ho he dit al principi, a competir. M'han agradat molt els dos looks, perquè crec que estèticament també m'han agradat. Ara bé, no li he trobat la referència al que ella ha explicat. El primer look m'ha agradat moltíssim, el segon look estava bé, però no l'he trobat la referència a Mezquita i el Gaudí, no l'he trobada. El tercer look, jo no sóc entès de moda, però no m'ha agradat. Yeah. No m'ha agradat. A veure, Diamante, és que jo crec que el primer look era com estudiante de moda reinterpreta la Mezquita de Córdoba, no? I com que estava ahí, la veritat que l'outfit era super xulo, o sigui, super bonico. Pareix mentira que vaig a dir jo això ara mateixa, però el roig era com molt roig i ser blanc i roig donava un poc més com que Candy Cane, no? Que Mezquita, no sé, però igual, ella te ho ven superbé. Donava la sensació de que l'outfit la engolia un poc, com que, no sé, és la sensació que vaig tindre, però me va agradar la proposta. I després el següent, que és el de Gaudí, Barcelona i tal, jo he buscat la referència de com li diuen? La casa de
Sí, la Casa Batlló. A això la casa vaig jo. Pues que claro, que vaig buscar la referència, vaig veure el tema de les roses i tot el que fiquen en Sant Jordi i tal, i sí que estic d'acord en el que li van dir els xutxes de que pareixia més flamenco que una altra cosa. Estava molt guai la estructura que duia de corsé, la màniga i tal, però claro, era com una textura hologràfica i tal, i crec que hi havia una lluita també de colors, de el tratge per una banda, la màniga i el corsé per una altra, la perruca, i n'hi havia també massa informació per a que el que ella volia transmetre es veiera de sobte, no? Pense que a lo millor si tota la estructura de la màniga i el corsé haguera sigut blanca i haguera tingut el trencadís, no sé, a lo millor haguera estat un poc més referenciat, però no obstant pense que també era una estructura guai per a Diamante i veure que estava pues, també intentant fer coses diferents a lo que normalment ens fa en la passarel·la, pues, també és d'aplaudir. I el tercer look a mi personalment me va agradar moltíssim, o sigui, de tots els de la passarel·la em va agradar molt i pense que estava molt ben construït i que estava molt ben cosit perquè tenia el que diuen, tenia les pinces i le quedava superbé. I al final era un repte de costura, no? I pense que ho va fer superbé i pense que bueno, que en cohesió i en la seva totalitat d'eixe outfit, que estava molt guai, com li quedava, perquè tenia el corsé, li feia una bona silueta, m'agradava lo de l'edifici ahí en el mig, que era com post-apocalíptic, però fashion, no sé. O sigui, és una de les coses que més m'ha agradat de Diamante en general en el seu pas per concurs. Em fa gràcia que facin la referència a el repte de costura, perquè la següent, Setlas, la guanyadora del repte, jo tenia els meus dubtes, perquè al cap i a la fi, si el repte era confeccionar, cosir o un repte més de costura, com dius tu, d'un outfit, ella el tercer se'l va pegar amb silicona. És que, clar, no sé, és de veres que el primer look, el del segle X, feia referència a les glosses no sé què, emilianenses, crec que diu, molt xulo, és un dels looks que més m'han agradat de Setlas, per a mi. El segon, el tecnològic, també em va agradar sobretot pel tema que era la tecnologia, internet en el segle XX, també el que li diuen a Lokin, que si ella era l'1 i el que li envoltava era el 0, a ella li va vindre bé perquè va dir que sí, que bueno, vale, si ella se pensa que és això, doncs és això, saps? Jo no li vaig a dir que no. Si la que m'està jutjant me diu que és això, jo perfectament li dic que sí. Total. Però clar, el tercer look sí que és de veres que bé, però de cosir jo crec que no tenia res. Ja, és que en Setlas em passen prou coses, perquè Setlas, clar, és una personalitat que crec que ara és quan estic començant a veure un Setlas que m'agrada i que al principi, pues, a lo millor també és part de l'edit, no? Però com veia aquesta personalitat superforta i supersegura i jo tampoc és que... O sigui, el Drac Canari com que m'agrada veure-lo, però no és una cosa que a mi em desperta un sentiment superfort, saps? Entonces, com que em costava connectar amb Setlas i crec que ara veiem esa part que té un poc més pícara i graciosa i pues lo de contestar-le a Lokin i dir, pues sí, pues molt bé. Com que estic començant més a veure a la persona, no? També és normal que ja pues, han anat eliminant a les queens i pues, anem veient més de les que ja queden, no? Però els looks de Setlas, pense que el primer look ha sigut un dels millors looks del concurs en general.
i definitivament la passarel·la d'ahir, un dels millors, estava molt ben pensat, crec que encapsulava molt bé el drac canari i un drac més convencional, estava ahí com a mig camí, però seguia sent una cosa super settlers. I el segon look per mi és el meu favorit de la passarel·la d'ahir, o sigui, em pareix una brutalitat, i quan vam fer close-up i vaig veure aquesta perruca feta de cables amb el xoker o collar o el que siga fet de cables, o sigui, n'hi havia una muntona de detalls ahí que és el que vull dir, això és el que espere de el vol i d'un look que t'ho has pogut preparar a casa, no? Que, òbviament, disclaimer, jo sé que te diuen que t'han agafat i que tens un mes o dos i tens que fer-ho tot corregent, o sigui, això està tot clar, però bueno, estem fent una review no per dir que mos han agradat totes, sinó per dir el que sentim, no? I el tercer look no puc, o sigui, jo ho sé molt, he vist comentaris en Twitter de que la gent li ha flipat. O sigui, jo crec que és un look que em dóna la sensació que s'ha quedat sense temps. Que n'hi havia moltíssim de treball en la cresta, moltíssim de treball en la capa o la part de darrere, però davant, que justament on té el tac n'hi havia només un triangulet, el rotllo este de la pell mal pintada, de blau, per darrere de les orelles es veia que no s'havia pintat de blau. No sé, n'hi havia, jo crec que com va dir Pandèmia en la seva review del primer episodi, com que pensava que a lo millor Settlers a vegades mos anava a donar massa, i crec que este és un d'eixos casos que dia Pandèmia de uau, això ha sigut massa, i a lo millor conceptualitzant un poquet menys i centrant-se en crear menys peces però més ben acabades haguera tingut més força per mi, sobretot en la part de davant, perquè és com que sí, lo de darrere està guai, però és que anem a veure per davant, saps? I em faltava com una falda o alguna cosa, que entenc totalment que siga la guanyadora perquè el primer i el segon eren impecables, no es pot dir res. I el tercer, pues, està bé, ho ha salvat, ganadora. Sí, jo crec que podríem dir, i jo crec, si no estàs d'acord, dis-m'ho, però crec que el concepte estava bé, però l'execució s'ha quedat a mig camí. A veure, no? Perquè el concepte en si... Jo sé que era lo de la comunicació, no? I dia que ara, pues, no tenir mans, de tenir la boca cosida i tal. O sigui, jo crec que el concepte és guai. No sé si el que jo estic dient és part de l'execució, suposa que sí, no? Com que, pues, falta de temps o bueno, també el que tu dies, no? És com que és un repte de costura i ella ha estat ahí pegant coses amb silicona. Pense que al final, bueno, és un repte de sortir a la passarel·la duent algo i que et quede bé i que ho hagis fet tu allí, no? Amb els recursos i les habilitats que tu tingues. Perquè si ens fiquem a treure, ara amb algunes de les que venen també podem dir que, vamos, siglo X, Espanya, poques coses, la veritat que tots els conceptes són un poc com agafar-los amb pinces, no? De, bueno... Clar, és que jo crec que o no ho estan entenent bé o intenten també buscar anar més enllà o no sé, però jo no sabia ben bé si el concepte era Espanya, segle X, segle XX, segle XXX o segle X, segle XX, segle XXX del que tu vulgueres, perquè la tecnologia encara pots dir vale, la tecnologia és mundial, però sí que és de veres que és el que dius tu, han hagut reines que han mostrat coses que no eren espanyoles. Claro, pero es que Supreme, cuando termina la pasarela, lo que digo es gracias por vuestra interpretación de la moda española a lo largo de los siglos. Claro, es que... No, no ha pasado. No, o sea, que no és culpa de les reines tampoc, perquè elles, quan les agafen pel programa, els productors saben exactament tots els looks que van aportar elles, o sigui que... Correcte. Vull dir, no sé si és que una vegada allí
han canviat la temàtica i han dit ala, apanyar-los-les, que això també Clar. ho fan, o sigui, no és Que també cosa pot de ser. les reines, però sí que és veritat que igual que el de les nines, no? Era com molt... és molt confús tot el que està passant, no? D'una categoria i després el que és en passarel·la és com que... Bueno... Sí, jo estic totalment d'acord. Ha pogut ser o que no han entès bé la prova, que han canviat a mig episodi, no, a mitja gravació, o no sé quan... Però vull dir, Jo crec que... hi ha algunes que crec és de és molt veres que no... difícil, Vicent, jo crec que és molt difícil que 7 persones no hagin entès la prova. Ja, Perquè... és que això és el que a mi me toca, perquè que la de les nines passarà igual que ara, jo no crec que tant elles... No, és que clar, el que dius tu, que no ho entenguen. Me pareix molt estrany. En fi, no sé, la següent... parlem de la següent reina, que ha sigut Marina, que també ha elegit contar una història de 3 nòvies. Una del segle X, que era una diosa del blat, que a mi l'outfit m'ha agradat, o sigui, l'he vist molt drag. Del segle XX una nòvia de plàstic, perquè era tot fet de plàstics. I el tercer, un poc... un alma lliure, no? Una nòvia lliure... No sé, ella t'ho ha venut. Almenys els 3 looks jo crec que te'ls ha venut. Claro, és que No sé a tu què t'ha paregut. ara ja estem arribant a les que a mi m'agraden. I claro, ara ja pues, que una ja no és totalment imparcial, no? Però bueno, a mi Marina la veritat és que m'agrada molt i connecte molt amb el que ella fa, perquè veig entre ella i jo pues, moltes similitudes, som persones no binàries i crec que entenc un poc el drag per on va ella, no? Així que normalment Marina m'agrada molt les seues propostes i esta vegada no és diferent. La núvia del blat em pareix una cosa preciosa, em pareix que podria anar de la mà amb Naomi Smalls i el seu espantapàjaros d'aquell moment i em pareixia fashion a la vegada que transmitia, no? Que em va commoure, no? I n'hi havia un sentiment darrere que crec que és una de les coses que fa molt bé Marina, no? Que és transmetre algo a través del seu drag. Sí que és veritat, per dir alguna cosa, que quan es girava era totalment una tela de color beige, no? I no n'hi havia cap element, entonces pense que a lo millor hauria ficat jo un poquet més de blat en el vestit en general, perquè n'hi havia com molts elements a dalt i després baixaves pel vestit i es quedava un poquet més pobre, però igualment superxulo. El segon me flipa, o sigui que això era tot de plàstic, superbonic. És que ella és fashion, i clar, jo al final pues, soc més una fashion queen que comedy o que reivindicativa o lo que siga, ¿no? Entonces, pues a mí em toca la patata una tía fashion, así, rollo bimini, i crec que era molt guai. També, per dir una coseta, estava tot el rato com que si li baixava el vestit, no? Que quedava fora i tal. I bueno, pues no sé, per dir alguna cosa, però era super xulo. I el tercer, realment, a mi, jo no vaig estar d'acord amb les crítiques que li van donar de que si era el pitjor dels 3 o que... jo penso que aquest look en una passarel·la de Drag Race UK els haguera flipat, saps? Però també és que em passa això a vegades amb els xutxes, que és com que una vegada que han decidit, vale, estas estan en el top, esta tenim que dir-li algo així, no? I tenim que dir-li que, bueno, que tal. I a vegades és com que no, perquè no me'n recorde ara amb qui, però... sí, en Benedita. És com que el look de Benedita i el look de Marina, o sigui, són estructures de formes i volums i diferents tipus de tela i super fashion i conceptual els dos, i perquè el de Benedita és super guai i has conseguido, i el de Marina és com que... saps? O sigui que per mi ahí els dos estaven ahí igual, i això és el que tinc que dir respecte a Marina.
Sí, sobre això que has dit del concepte, jo crec que o pense que ha pogut passar com en el de Settlers, que igual el concepte estava ben pensat, però a l'hora d'executar-ho, com tenen tan poc de temps, treballen sota una pressió enorme, tal volta algunes saben aprofitar aquesta pressió i altres els costa més. Per això igual Marina, en este look, coses que a lo millor nosaltres no veiem o no arribem perquè no ens ho ensenyen, ahir el panel de jutges sí que ho veu i tal volta fa per intentar també una altra cosa que a lo millor pot ser que el que dius tu, al final per traure 3 bé i 3 mal decidixen i diuen, bueno, pues mira, a esta que ja portem molts dies dient-li coses bones, ara li diguem alguna mala. O sigui, poden ser tantíssimes coses. I una cosa que estic pensant ara que m'està vinguent a la ment és que pense que a lo millor, clar, si tu són 3 looks, no? I si fas uno superfort com el segon de Marina, que era molt fort, després, clar, en comparació, el tercer, que és al final la guinda del pastel amb el que te quedes, no? És com que, bueno, vale, sí, si comparem els 3 de Marina, està clar que el segon el veig com més impactant que el tercer. I, per exemple, encara que Settlers no em parega que el tercer look hagi sigut una cosa molt xula, però sí que l'espectacularitat de dus una cosa gegàntica, pues, crec que moltes vegades això als jutges també és com que uau, com que les coses grans, no? Com que uau. I crec que això és una de les coses que ha pogut anar en contra de Marina i per exemple, Benedita passava de Carmen Polo, que era una cosa molt recatada, a després els volums i les coses grans, i penso que a lo millor això també ha tingut alguna coseta que veure. Sí. No ho sí, sabrem. I final... No, mai ho sabrem, però bé, han quedat així. I l'última, per a completar ja este vol, ha sigut Yurigi, que jo tinc un poc de sentiments trobats, perquè crec que jo vaig a dir que per a mi ha sigut la millor del vol. Però no ha mostrat, tal volta, aquesta moda espanyola. No sé, ara comentes tu el primer look de Yurigi i esa Juana de Arco, per a mi meravellosa, amb unes ales que es manejaven amb un comandament, com ella conta, que tenia un comandament en una espasa i es manegen, s'obrin, molt tal volta no molt impactant, però sí que una cosa que veus en la passarel·la i t'impacta. Després el segon a mi m'agrada moltíssim perquè a sí que li he trobat la referència espanyola, perquè les sueques que durant les 70, en el moment del destape, venien a Espanya a veranejar a la costa, a la Cantina, precisament, a Benidorm, a tota aquesta zona, i que després es despulla i ahí sí que fa un reveal que per a mi és el que hauria de ser un reveal, perquè apareix amb roba interior, mostrant tot el seu cos, i per a mi sí que és de veres que m'agrada molt. I el tercer també confeccionat, no sé si amb grapes, amb silicona o amb fil, però una referència també que ella conta a Barbarella i a un futur així, un model molt retrofuturista. És que per a mi m'han agradat els tres. Si a mi m'agrada Marina, esta és una cuenta stan de Yurigi Netclip. O sea, adore. És que em passa una cosa amb Yurigi que és com que m'ha agradat molt la progressió que ha tingut en el concurs, perquè era una de les que al principi dies, i esta, ¿quién és? Perquè ha entrat una de Brussel·les a Espanya, no la coneguem. Jo te puc dir perquè ha entrat una de Brussel·les a Espanya. Sí. Perquè hem vist esta setmana que Drag Race Brussel·les, Bèlgica, perdó. Igual que Choriza va entrar Drag Race Espanya, igual que la Nikki Doll va entrar a la Drag Race França. Jo crec que ho fan a dret. Tu creus? No sé, sona a mi. Ja. Jo crec que sí. Tot i això, és de veres. Continua parlant, però Yurigi per a mi també ha sigut una gran sorpresa. Sí, totalment. O sigui, m'encanta, cada setmana m'agrada més la seva actitud,
em pareix que està fent una televisió molt bona i a la vegada pues, com que molt propera, no sé, m'agrada molt Yurigi i m'agrada molt el que fa normalment al Runway perquè té pues, tota aquesta conceptualització i fa looks fashion, però després pues, té pues, aquest moment de Snatch Game, no? de ser una d'estarifa i després, bueno, les fotos que va traure de l'Snatch Game pel seu Instagram em va aparèixer una fantasia també. O sigui que, no sé, m'agrada molt i també connecte molt i crec que n'hi ha molt de Yurigi en mi i al final pues, això és el que mos agrada, no? Yurigi. El primer look, una meravella, o sigui, super bonico perquè crec que ha fet una cosa que és com molt fresca dins de que era una cosa antiga, ha aconsegut fer-la fresca i actual després del reveal, i el reveal era com pues, d'un monje a Juana de Arco i ses ales i bueno, no sé, em pareixia que estava molt guai. Després el segon, pues, també quan vaig ir a la passarel·la pues, només du un vestidet i després pues, el reveal superguai, es nota que és el que em passa amb Yurigi, que crec que ella ha dit sé que van a pensar que què fa una tia de Brussel·les en Drag Race Espanya i se ho ha ensenyat i se ho ha buscat tot moltíssim i té una muntona de referències que és el que crec que ens sorprèn, no? Que ella sàpiga de les veïnes de València, que sàpiga del felpudo de la Cantudo, tot això. I després l'últim, tal vegada per mi el més fluixet o com que, no sé, com un poquet ja estirar el xicle un poco, no? Ella dia que bueno, que els tres personatges de la storyline era com guerreras, no? No sé... la veritat que estava guapíssima, que és el que em passa amb Yurigi, que és que, tia, és com que estàs guapíssima. Després crec que va dir algo rotllo pues que s'anava a fer una altra cosa, però que després va dir, mira, no vaig a ser la teua contra, i va dir, pues vaig a fer una cosa que sé que em va quedar bé i que resultona i tal, però el mateix, crec que tal vegada ara, sentint el que tu has dit, no ha sigut la guanyadora d'este bol, perquè primerament, això era França segle X, si vols, no era Espanya, perquè no era un personatge espanyol, i després, pues, bueno, també ha fet un personatge d'una sueca, que sí que és una referència espanyola també, i després ha fet Barbarella i Jean-Paul Gaultier, que una altra vegada són conceptes que no són espanyols, que és com que superbé, perquè jo precisament no sóc la persona més espanyola del món, però el que te dia després dius gràcies por vuestra moda, reinterpretació de la moda espanyola, i és com que bé, pues, ella ha estat molt bé i molt correcta, no ha fet en la seva totalitat el que es demanava en el challenge, i pense que això és el que li ha costat tal vegada no haver sigut la guanyadora, muy a mi pesar. Sí, i el meu també, la veritat, perquè no era una de les meves favorites, però sí que és de veres que està donant un concurs i una trajectòria molt bona. En acabar Yurigi, per fi ja podem parlar de la nostra Choriza May, ixa reina valenciana que ha anat de jutgessa i que a més en aquest moment antac o en aquest moment que estan ja en el taller mentre el jurat delibera, ha entrat a fer una visita a les seues germanes espanyoles. Meravellosa, Choriza, és que t'estimem i cada vegada que apareixes t'estimem moltíssim més, o sigui, quina meravella, parlant en valencià, o sigui, meravellós, Choriza, t'estimem, te volem. Ara bé, a mi Yurigi m'agrada, però xiqui, parlar en valencià no és tindre accent guiri. Per favor, què ho dius? Pobreta. No, parlar en valencià és parlar com qualsevol persona... Bueno, però això no és culpa de Yurigi, això és culpa de l'edició que ho han ficat ahí, que han dit això nos vale. No.
Bueno, en fi, no, ese comentari a mi no m'ha agradat. Perquè Però els bueno. pobres segurs que les tenen ahí hores i hores i al final estan delirant i només que diuen coses a veure si alguna cosa la poden tallar i la poden ficar ahí. Però sí, Choriza, tia, te adoro. O sigui, estava guapíssima, a mi se tratge amb tela de fallera. No sé, a mi em pareix superguai que hagin pensat en una persona que ha estat en Drag Race UK i que sí, no ha guanyat, però ha sigut la primera espanyola que ha estat amb RuPaul i al final d'allí és d'on ve este programa i este format. I crec que per què no, o sigui, per què no... Perquè sí que crec que n'hi ha hagut alguna crítica, no?, de que per què ella, que n'hi ha guanyat, entonces que què vol dir que és més important el Drag Race UK que el d'Espanya, no?, tal. Jo pense que està superguai. Jo, mira, ni he escoltat ella... cap crítica en aquest Ai, no sentit, no he escoltat cap crítica, no he escoltat cap crítica en aquest sentit. La veritat, només he escoltat coses bones i he llegit coses bones. I el que més m'ha agradat i més ha comentat molta gent és que, en primer lloc, que una persona que ha passat per aquest procés estiga jutjant-les és el que ha de ser, igual que va ser la guanyadora de Holland en Viperú. Sí. I d'una altra banda, que siguen travestis, les que estiguen jutjant travestis, perquè al cap i a la fi tal volta no tot el panel de jutges que siguen travestis, però sí que vagin com ha anat la Atrevida o en este cas Choriza, o sea, jo crec que té tot el sentit del món. Que vagin convidades perquè al final el programa passa i existeix per les travestis, entonces per què no? Per què no una persona que ja ha vivit això i a més una persona com Choriza que és com que en aquest moment Cristina Aguilera, Lady Gaga ha anat backstage a saludar-les i a donar-les ànims, i és que a més Choriza és una persona que és super propera i és que és super real, entonces em pareix una elecció perfecta. T'estimem, Choriza. Exacte, t'estimem moltíssim, Choriza, saps que això està a casa, saps que estàs convidadíssima, sabem que no podies estar així, però no passa res perquè t'estimem igualment. A esta casa també estàs convidada, encara que ja has estat així. Pots tornar. Però pot vindre les vegades que vulgui. En fi, que ha acabat el capítol amb ese lip-sync de Rocío Jurado, una cançó molt complicada i que jo crec que han resolt molt bé. Sí que és de veres que a Diamante tal volta no li pegava massa aquest estil, però ho ha resolt molt bé. Jo crec que ho ha resolt molt bé. Però Diamante en este cas... Diamante no, perdó, Estrella en este cas se l'ha menjat i finalment ha guanyat Estrella, és la que s'ha quedat i a Diamante li hem dit adeu. Tu com has vist este playback? El playback a mi m'agrada molt, jo he vist que estaven les dos ahí, que la veritat que estaven les dos molt ficades en la cançó i en viure aquest sentiment, perquè sí que és veritat el que tu dius, que a lo millor pues, a Diamante estem més acostumbrades a coses molt mogudes i que tinguen ball i acrobàcies i tal, però crec que ho va fer superbé i que, bueno, que crec que ha sigut un poc pues, el fet de que ella ja va estar en el bottom la setmana passada i que ja era el seu moment d'anar-se'n i que, bueno, pues, que Estrella encara els jutges volen veure un poc més i que, bueno, que en esta ocasió pues, va guanyar este lip-sync, però crec que les dos van fer molt bon treball i vaig gaudir de veure un lip-sync un poc més emotional que tan ballat. Estan fent cançons amb molts estils distints que jo crec que també, al cap i a la fi, si la prova final és fer un lip-sync, que no siga sempre del mateix estil, i a mi és una cosa que m'està agradant molt perquè estan provant estils molt diferents. A veurem la setmana que ve que tenim a Ruth Lorenzo de jutgessa convidada, jo desitge, espere que posen alguna cançó d'ella, o sigui, perquè seria meravellós, i ja se van quedant poques travestis, cada vegada queden menys, cada vegada està
arribant ja la final, ja no queda res. Albi, moltíssimes gràcies per acceptar la meva invitació a vindre així a les Repiu. Ja saps que esta és ta casa, pots tornar quan vulguis. Espere que també acceptes la meva invitació a vindre al podcast, perquè m'ha paregut una conversa meravellosa. Sé que tens moltíssimes coses a parlar. I el que també espere és que continues amb aquest podcast teu i et llanci una proposta. Per favor, parla d'aquest malnomenat color carn. Per favor, te ho demane. Perquè és jo tinc moltes baralles amb molta gent quan parlen del color carn, perquè què és el color carn? O sigui, és que és el mal anomenat, per això t'he dit el mal anomenat color carn, i m'agradaria tantíssim escoltar un podcast teu sobre ese color, sobre esa gamma tan ampla de color carn, que estic desitjant que el graves, però, bueno, jo te'n llanço la proposta, d'acord? I res, Reina, moltíssimes gràcies de nou per estar així, i a totes les persones que estan veient-nos una setmana més, també espero que us hagi agradat, que doneu like, que compartiu, que comenteu, i sobretot que torneu la setmana que ve, perquè tindrem un altre Repiu. D'acord? Vinga, doncs moltíssimes gràcies i fins la setmana que ve. Adeu! Adeu!